Hola, sóc la Míriam, la juganòloga de la botiga Bacus de Granollers i avui us porto... Sí, senyor Oscuro! Si et toca un senyor Oscuro tindràs l'oportunitat perfecta per trepitjar els teus amics. Hi ha dues versions del senyor Oscuro, la caja verde i la caja roja. No hi ha molta diferència amb l'una i l'altra, simplement canvien les mirades del senyor Oscuro, o sigui que no importa quina escolliu. Nosaltres jugarem amb la vermella. Hi ha tres tipus de cartes. Les cartes d'excusa, que seran les cartes amb les que després els goblins poden excusar-se amb qualsevol cosa que hi hagi dins la carta, tant la imatge com el títol com la descripció. Poden fer servir qualsevol cosa de la carta, no fa falta que sigui tota. Aquestes són les cartes de passar el marró. Les cartes de passar el marró, com pots veure, són cartes amb mans en diferents direccions. Aquesta és per culpar el de la teva dreta, aquest és per parar les accions. Si algú s'està inventant una excusa, amb aquest pots dir alto i pots parar-lo. I les últimes cartes són les cartes que té el senyor Oscuro. El senyor Oscuro té tres mirades. Si al senyor Oscuro no li agrada l'excusa que li estàs donant, t'anirà ficant mirades. Ja fins la primera, la segona, i quan ja arribaràs a la tercera, has pringat. Cada jugador que no és el senyor Oscuro rep 3 cartes d'excusa i 3 cartes de passar el marró. Quan cada goblin ja tingui la seva mà, el senyor Oscuro començarà. Bueno, goblins estúpids, us vaig enviar com a missió comprar el senyor Oscuro en l'Abacus, però no l'heu portat. Què és el que ha passat aquí? Tu! I el goblin ha de parlar-li amb respecte al senyor Oscuro, perquè si no li parla amb respecte, el senyor Oscuro s'ho prendrà molt malament. Per exemple, aquest jugador llença aquesta del Camino i pot dir: ai, sí, senyor Oscuro, és que, miri, jo anava a l'Abacus de debò, però em vaig trobar aquests cartells que posava Abacus a tot arreu, perquè hi ha Abacus a totes les botigues, i clar, jo no sabia on anar, senyor Oscuro, però jo sé que aquest el vaig veure canviant els cartells i per això em vaig perdre i no vaig poder anar a la botiga. I així li ha passat el marró a l'altre jugador. I l'altre jugador, amb les seves respectives cartes, 3 i 3, tindrà que dir: no, senyor Oscuro, miri, sí que és veritat que jo vaig canviar els cartells, però no era per confondre el meu estúpid company, sinó que era per anar a buscar una espasa, per anar més ràpid i així anar buscant excuses. I anar culpant l'un i l'altre. Pots tirar un màxim de 3 cartes. Per exemple, si vols parar l'acció del teu company, un moment, que jo no feia això, que estàs mentint, que jo el que estava fent era anar a buscar l'espasa intel·ligent que estava en la masmorra oscura per ajudar el senyor Oscuro per tallar les cordes que estaven tancant el baúl i així. Expliquem com són les mirades del senyor Oscuro. Si comences a titubejar és que no... mirada, t'emportes la primera mirada al senyor Oscuro. També et pots emportar mirades si comences la teva ronda, quan t'acusin a tu i tu ja has llançat les teves cartes d'excusa i no en tens cap, t'emportaries una segona mirada. Si no acabes de donar-li una bona excusa al senyor Oscuro, t'emportaries la tercera mirada, que amb aquesta tercera mirada ja pots perdre la partida. Tens una opció, tens una oportunitat per escapar-te d'aquesta tercera mirada. Suplicar: no, sisplau, senyor Oscuro, no, sisplau, pietat, miri, jo intentaré explicar-me millor, sisplau, doni'm una altra oportunitat. El senyor Oscuro pot repensar-s'ho i retirar la tercera mirada. Però un cop que ja tinguis la tercera,
la partida acaba porque el Goblin ya haurà pringat.